aquest any en el que de nou hem de denunciar la violència masclista, la Diputació de Barcelona, l'equip de govern de la Diputació de Barcelona, segueix doncs, defensant una sèrie d'accions arreu del territori per tal d'evitar precisament la perpetuació d'aquest sistema masclista, d'aquest sistema de doncs, supremacia que doncs, existeix a la nostra societat. Jo voldria destacar que des de l'acció de la Diputació de Barcelona, avui dia el 100% del territori de la demarcació disposa de plans d'igualtat, per tant, tots els municipis de la demarcació, els consells comarcals, disposen de plans d'igualtat. Aquest ja és un primer pas perquè vol dir que les administracions locals estan atentes al que suposa treballar des de la igualtat de les dones i els homes. En segon lloc, també vull explicar que també són doncs, tots els municipis els que tenen accés a aquests serveis de la Diputació a través doncs, de la Vicepresidència d'Atenció a les Persones de l'Àrea d'Igualtat i que poden doncs, disposar de diagnosis i per tant poden disposar de tots aquells protocols que considerin indispensables, però avui de nou ens trobem amb noves accions que hem hagut d'emprendre. Quines són aquestes noves accions? Doncs precisament els protocols d'assetjament o dels protocols per fer front a l'assetjament en l'espai públic. Aquests protocols per fer front a l'assetjament en les festes locals, en les festes majors, en les festes tradicionals i populars. I malauradament en tenim un exemple aquests darrers dies doncs, a no gaire lluny d'aquí, a Pamplona, on hem tingut, doncs, i aquests dies s'està tenint el judici, un assetjament amb una noia, una violació a una noia i en cap cas nosaltres podem doncs, permetre que aquest sistema, aquesta manera d'entendre que aquesta violació no és assetjament, sinó que com que no hi ha una doncs, expressa negació dels fets per part de la dona és doncs, un consentiment velat, això no ho podem permetre i per tant nosaltres avui doncs, incidim en aquests protocols. Els municipis han de disposar també d'aquests protocols. Hem de ser conscients tots que quan anem a una festa popular, quan doncs, exercim el nostre espai d'oci, ho hem de fer també des del respecte i des del respecte a les dones. I ja fa molt de temps que les dones estem molt cansades d'haver d'aguantar bromes sexistes, estem molt cansades d'aguantar micromasclismes, estem molt cansades d'aguantar tantes i tantes coses també des de la complicitat del llenguatge. I per això vull fer també referència al manifest d'enguany. Estem molt cansades també del llenguatge que s'utilitza quan es denuncia aquesta agressió masclista cap a les dones. Estem fartes i, per tant, crec que fer aquest acte a l'Institut del Teatre, fer-ho conjuntament amb les i els estudiants, posar de manifest que la Diputació de Barcelona la voluntat que té és precisament lluitar contra aquesta supremacia masclista, contra aquesta cultura doncs, heteropatriarcal que fa tants anys que se'ns ha imposat. I fer-ho des de tot el territori, no ens podem permetre que cap ajuntament quedi fora d'aquesta acció, és el que doncs, ens fa forts a pocs, però són concretament 11 municipis, però ho estem estenent. Nosaltres pensem que és indispensable, perquè és una manera també de treballar doncs precisament aquests espais d'oci on es pot interpretar malament doncs, quina és la línia vermella. Per tant, com que no volem que ningú interpreti malament quina és la línia vermella, la volem deixar molt clara des dels ajuntaments. I per això crec que tots els ajuntaments que ara s'aniran sumant, i això doncs, a la comunitat, la vicepresidenta, la diputada, ho anem treballant, doncs, les properes, l'objectiu seria que les properes festes majors que se celebrin ja siguin festes majors que tinguin l'aplicació d'aquest tema del meu municipi, ja l'hem treballat i implantat, és precisament, en primer lloc, informar
En segon lloc, disposar d'uns serveis d'emergència. En tercer lloc, sensibilitzar a homes i dones. En quart lloc, explicar que no hi ha excuses. Les drogues i l'alcohol no són excuses per res. I per tant, fer una tasca molt activa i implica també el llenguatge. El llenguatge que s'utilitza implica també la comunicació. La comunicació de la festa major ha d'incorporar aquest concepte perquè tothom ho vegi, que ningú es pensi que podrà anar a la festa major i doncs, aprofitar doncs, aquell espai per doncs, traspassar una línia vermella que en cap cas doncs, és... aquesta és una qüestió d'altíssima complexitat perquè evidentment avui les xarxes socials donen molta llibertat a l'hora d'expressar l'opinió. Nosaltres el que hem de treballar és des de l'administració local. I des de l'administració local nosaltres el que sí fem és donar instruments a, doncs, als municipis per tal que actuï. Nosaltres, per exemple, una de les línies també que hem activat enguany és el suport d'emergència, el suport doncs, a l'atenció psicològica i, per tant, ho hem dotat amb 400.000 euros, aquesta línia de suport, que molts ajuntaments ens estan demanant per poder fer una atenció psicològica a les víctimes. Per tant, no seria la nostra tasca intervenir tant en doncs, què està passant a les xarxes socials, sinó, sobretot, impedir que passi qualsevol fet que vagi en contra de doncs, la dignitat de la dona i que vagi en contra, doncs, precisament, de la llibertat de la dona. Evidentment, els protocols incorporen doncs, el fet que els grups que convidem a les festes majors siguin grups que es comprometin en aquesta lluita contra les agressions sexuals masclistes i que siguin grups que siguin absolutament respectuosos amb aquests valors. Per tant, sí, rotundament, com a alcaldessa i els que estem aquí en els nostres municipis, però també des de la Diputació, fem una recomanació molt clara. Les festes majors dels pobles i ciutats de Catalunya han de treballar per la igualtat.